Hola, soc Núria, la teua professora de català. En el vídeo d'avui aprendrem a parlar de la família i, al final, farem un exercici junts. Hauràs de descriure la teua família. Som-hi? Per cert, no t'oblides d'activar els subtítols en altres idiomes per entendre tota l'explicació. Mira esta imatge. És una família, la família Ferrer Torres. Este és el pare. Esta és la mare. Este és el fill gran. Este és el fill mitjà. I esta és la filla menuda. Repeteix amb mi. Pare, mare, fill, filla. La família Ferrer Torres té 5 membres: el pare, la mare i els 3 fills. L'Albert i la Clara són marit i muller. La Berta, el Manel i el Xavier són germans. Per tant, això vol dir que l'Albert i la Clara són els pares i la Berta, el Manel i el Xavier són els fills. Ara et pregunto, i tu, tens germans? Pots dir, tinc un germà, tinc una germana, no tinc germans, això vol dir que ets fill únic o filla única. Per parlar de la possessió, en català fem servir el verb tenir o tindre. En present es conjuga així. Jo tinc, tu tens, ell o ella té, nosaltres tenim, vosaltres teniu, ells o elles tenen. Ara mira esta altra família. Qui és qui? Este és el pare. Esta és la mare. Per presentar persones, en català utilitzem els demostratius, aquest i aquesta. Com has degut notar, jo dic este i esta, que és una altra forma dels demostratius. Segons el lloc on visques, diràs aquest o este. A les Terres de l'Ebre diem este. Fixa't, aquest o este són per al masculí singular. Aquest és el pare, este és el pare. Aquesta o esta són per al femení singular. Aquesta és la mare, esta és la mare. Però la família no acaba aquí. Mira esta altra imatge. Hi ha l'avi i l'àvia, també pots sentir el iaio i la iaia, que són els pares dels teus pares. Després tenim l'oncle, la tia, que són els germans del pare o de la mare, i també el cosí o la cosina, segons si és xiquet o xiqueta, que és el fill o la filla d'un oncle o d'una tia. Repeteix amb mi. L'avi o el iaio, l'àvia o la iaia, l'oncle, la tia, el cosí, la cosina. Abans de continuar, et recordo que aquí al canal tens més vídeos i recursos per aprendre català des de zero. A la descripció del vídeo et deixaré diversos enllaços per continuar aprenent. Subscriu-t'hi per no perdre't la resta de contingut. Bé, continuem. Per acabar, i abans de fer l'exercici, parlem de l'estat civil. Escolta. Solter, soltera. Casat, casada. Divorciat, divorciada.
vidu, vídua. Mira estos exemples. Esta dona és soltera. Est home és casat. Esta dona és vídua. Ara et toca a tu. Quin és el teu estat civil? Pots dir soc solter o soltera, soc casat o casada, soc divorciat o divorciada, soc vidu, vídua. Un petit apunt. En català, normalment utilitzem soc, del verb ser, per parlar de l'estat civil. Tot i això, actualment també és habitual sentir estic, del verb estar. Repassem el verb ser en present. Jo soc, tu ets, ell o ella és, nosaltres som, vosaltres sou, ells o elles són. Amb tot este vocabulari que has après avui, ja pots fer frases més completes per parlar de la teua família i descriure el teu estat civil. Ara, escolta amb atenció esta descripció per preparar després la teua. Hola, esta sóc jo, la Neus. Estos són els meus pares, el Felipe i la Marta. Tinc 2 germans. L'Abel és el meu germà gran i la Cristina és la meua germana menuda. La Cristina és casada. Ella i el seu marit Pere tenen una filla, l'Andrea. Esta és la meua cosina Alba, que també és soltera, com jo, de moment. Ara et toca a tu. Revisa tot el vocabulari que has après i parla'm de la teua família als comentaris. Et llegeixo.